Hola, benvinguts a una nova edició del Noticier TV. Esta vegada us presentem un nou disseny de noticier. Este és el segon que provarem, però no va ser l'últim. Vos tenim preparades unes quantes sorpresetes i per això volem que continueu com fins ara i estiguem pendents d'aquests noticiers. Comencem aquest noticier informant-vos que van fer la primera de les festes que va organitzar la nostra delegació de festejos, que va ser la festa d'Eurovisió. La festa d'Eurovisió la vam tindre el dia 13 de maig. Va ser una festa en la que tots els assistents van sopar i després de sopar van tindre una sessió de playback en el que tots els que van voler van poder expressar el seu sentiment més profund a partir de les cançons. També us informem que les nostres falles majors, Andrea i Sandra, van assistir a l'acte de bessamans a la Mare de Déu dels Desemparats a València. L'acte va tindre lloc el passat dia 20 de maig i amb elles va anar el nostre president Alberto. De la Falla Mercat, acompanyada pel vicepresident Antonio Martí i San Juan, rebent la seva fallera major infantil Iris Martí i García. El passat dia 27 es va fer efectiva la renovació amb el nostre artista Pere Baenas. Sabeu que Pere Baenas és el nostre artista de capçalera. Portem en ell ja 4 anys i sabeu que és un dels artistes que ha pogut guanyar tant en València com en Alacant els primers premis. En ell van començar a tornar a xafar la secció especial. En ell continuarem aquest any en la mateixa secció. Per altra banda, ja us puguem informar que després d'intenses conversacions hem arribat a un acord amb la persona que realitzarà el monument infantil. Serà el nostre benvolgut Ramon Olivares, guanyador del primer premi de la secció especial de l'any passat i millor falla infantil de Xàtiva. Com no, amb la comissió de l'Espanyoleto. Ja han començat els jocs de saló que organitza la Junta Local Fallera. Aquest any la nostra comissió competirà en parxís, truc, bac i dominó. Es queda per recordar-vos la cita que tenim al Gran Teatre el proper dia 9 de juny a la gala dels premis atorgats per la Federació de Premis de les Lletres Falleres. Us recomanem l'acte, al qual estarà presentat per 3 grans mags de la comunicació. I d'entre ells en destaquem a un, perquè és faller nostre, a Javi Tormo. Molta sort. Acabem este noticiari donant-vos una exclusiva. Aneu reservant la data del 24 de juny perquè els nostres delegats de festejos estan preparant-nos una sorpreseta per a aquest dia. Anirem informant. Tan sols ens queda ja acomiadar-nos i desitjar que vos hagi agradat. Moltes gràcies.